L'Audiència de Barcelona jutjarà aquest dijous 26 de gener un professor que va escriure missatges amb intencions lascives a un alumne menor d'edat d'un centre educatiu de Piera. El fiscal li atribueix un delicte continuat d'assetjament sexual amb els agreujants de ser professor i vulnerabilitat de la víctima per raó d'edat. Segons els escrits, els fets es remunten al 20 d'octubre del 2021. L'acusat va enviar-li una sol·licitud d'amistat per Instagram i un cop acceptada, la menor va començar a rebre missatges on li deia que feia temps que se sentia molt atractiva tret per ella i que desitjava parlar i estar-hi a soles. M'encantes i no puc evitar-ho, li deien els missatges. L'acusat, que no té antecedents penals, era el tutor d'aquesta menor d'edat. Es demanen 7 mesos de presó i la inhabilitació especial durant el temps de la condemna, també que no pugui acostar-se a menys d'un quilòmetre del domicili de la víctima o lloc d'estudis ni tampoc comunicar-s'hi durant 24 mesos. Un cop completada la condemna, també es demanen 5 anys de llibertat vigilada i la pena d'inhabilitació per a feines amb menors durant 7 anys si el delicte es considera greu. Per últim, la Fiscalia reclama 1.500 euros d'indemnització per danys morals.